tots i a totes. Ara, dintre d'aquest espai petitet que me deixen aquí a la Fira Hikari, explicaré contes. Contes japonesos. Normalment cada any he anat repetint alguns contes i he explicat històries. Avui començaré per una història que he descobert que està enllaçada amb un altre país, amb Rússia. Us explicaré una mica com he arribat a trobar aquesta gran troballa i després us explicaré una història, una altra, i si no tenim molta calor, pararé aquí. Si ho podem aguantar, explicarem una altra, d'acord? Els contes al Japó s'expliquen amb un kamishibai, que altres anys he portat, que és un teatre de paper, i normalment es compta contes, van amb una bici, pels pobles, i expliquen contes. Antigament es explicaven gratuïtament, solament feien pagar als nens si compraven unes xutxes per ficar-se a primeres files. Però era l'única cosa que tenien a canvi. Aquelles xutxes se compraven als nens a primera fila. I explicaven per tots els pobles, amb aquella bici, amb aquell teatre tan bonic i amb les il·lustracions que ells mateixos pintaven. Jo avui no he portat el kashimibai perquè altres anys l'he portat, però sí que m'agradarà explicar-vos el que us estava explicant. Comencem. La gran troballa que he trobat és que a Rússia, sí? Algú ha anat a Rússia d'aquí? No? Sí? Sí? Sabeu que hi ha una nina que és típica de Rússia, que és la matriosca? Espero que us ensenyo, eh? La matriosca, que és aquesta nina russa popular de Rússia, sí? Famosa, el souvenir que ens porten els avis, els tiets, o quan anem, no? I que la podem trobar a tot arreu. Aquest souvenir rus no és de Rússia. Ara us explico per què. Resulta que fa quasi dos segles, del 1800, un rus va anar a Rússia, ai, va anar a Japó, perdoneu, i va veure un daruma. Ara us ensenyo. Suposo que alguns d'aquí ja sabeu el que és un daruma, però hi ha gent que no ho sap. Un daruma és... és això. El daruma és un, diguéssim, representa el patriarca del Zen i és com una mena de vot que se fa quan se fa una promesa en un temple. Quan tu fas, quan l'agafes al temple, te pinten el primer ull. Veieu que sosté un ull pintat de negre? El veieu? I quan aquella promesa es compleix, quan tornes al temple, se torna a pintar el segon ull. Aquest daruma, hi ha d'aquest tipus que són tot una peça, però el que va veure aquell senyor rus se podia obrir. I dintre d'ell hi havia 7 darumes petitonets que simbolitzaven els déus de la fortuna. Quan ho va veure li va agradar tant la idea, tant, que se la va exportar cap al seu país. Va parlar amb un fabricant de nines russes, de nines i de ninos, li va explicar la idea i va néixer la matriosca. I no va acabar aquí. Quan va triar la matriosca, la va presentar a l'Exhibició Universal de París, el 1900. O sigui, imagineu 6 anys, això. La va presentar com la gran nina russa que tothom després aniria a comprar quan van a fer els viatges. M'ha agradat explicar-vos aquesta història perquè realment és curiós com un icon rus és una còpia del Japó. I aquest daruma, us vull explicar que me l'ha deixat un noi d'aquí, de l'associació, que justament va anar a un temple. Estava en un temple i els va passar un tifó per sobre terrible. En aquell moment ell va entrar en el temple, va comprar el daruma i el té pendent que quan se faci la seva promesa tornarà al Japó a desenrotllar. O sigui, imagineu-se el daruma el viatge que ha fet. I ara sí, sense més, us explicaré precisament la història de les matriosques, perquè encara que sigui una història russa, es pot exportar també al Japó. Esteu preparats? Tothom preparat? Sí? Esteu una mica calorats, oi que sí?
però oi que m'ajudareu? Sí o no? Sí, home, heu de col·laborar. Els contes sempre se col·labora, sempre es fa treballar. Després no es fa res, eh? Res, no tinc res. Però sempre es fa treballar. Vet aquí una vegada que en un poble petitet de Rússia, un feia un fred que pelava i vivia un fabricant de joguines. Aquest fabricant feia trens, feia camions, feia ninos, feia de tot. I sabeu en què ho feia? En fusta. Perquè aquest conte passa fa molt de temps on no hi havia el làtex de les nines ni les piles d'ara. Aquell fabricant feia totes les joguines en fusta. S'abrigava ben abrigat i se n'anava fins al bosc que tenia a prop de casa. Allà mirava els arbres, però no tallava els arbres més forts i més joves. No, aquests se'ls deixava. Buscava aquells arbres vells que ja estaven a punt de morir, o ressecs, o que els havia caigut un llamp. I justament aquell dia va trobar un arbre. Un arbre que estava mort, totalment mort, i va pensar: d'aquí trauré moltes joguines. Va agafar la gran serra, ara comença a que vosaltres m'ajudeu, eh? Agafeu la serra així, amb un costat. No us talleu, eh? Estem en família, eh? I heu de fer aquest soroll, heu de fer sis, saps? Ui, que heu menjat poc! A veure, una, dos, tres. Sis, saps? Sis, saps? Sis, saps? Sis, saps? Quan va tallar l'arbre, el va carregar al seu trineu i se'l va portar al seu taller. Primer se'l va mirar i va dir: ai, no sé què farem aquesta fusta. Potser un tren. Ai, no, un tren ja vaig fer la setmana passada. Potser un camió. No, que són molt avorrits els camions. Faré una nina. Sí. Una nina preciosa, una nina espectacular. Va tallar un tros d'aquella fusta. I voleu veure la nina que va fer? Esteu preparats? Sí? Tots i totes? Va fer una nina espectacular, ja veureu. Ja veureu quina nina. Treu el bolso, que les nines no porten bolso. Mireu quina nina que va fer. Ui! Va fer una nina que tenia dos braços, dos cames, no ensenyen les cames. Era moníssima, preciosa, era una nina espectacular. Però no li acabava d'agradar aquesta nina. La trobava sosa. Així que va anar al seu taller i va agafar un mocador vermell. Aquella nina no era venible, no. Així que, espereu, va tornar al taller. Pinta unes galtones vermelles i la punta del nas vermell estava re guapa, aquella nina. Estava tan bonica que quan se la va quedar mirant, perquè aquella nina no tenia nom encara, li recordava molt a la seva mare. Sabeu com es diu mare en rus? Matrioska. Així que va anar la nina i li va dir: oi, nineta, tu te diràs Matrioska? I la va deixar a la seva tauleta de nit. Quan es va aixecar el fabricant de nines, a veure si aixequem, hem de fer aquell badall tan gros que fem al matí. Quan es va aixecar, va anar a veure la seva nina i li va parlar i li va dir: ai, Matrioska, què tal, has dormit avui? I per sorpresa del fabricant, mireu què li va respondre. Pots parlar? I tant! Puc parlar? I te puc explicar moltes coses! No he dormit gens bé!
Sí? I explica'm per què no has pogut dormir. Perquè estic molt sola, molt sola, molt sola. I vull una filleta, vull una filleta, vull una filleta, vull una filleta. Calla, ja, pesada. On s'ha vist que una nina de fusta demani una filleta? Espero que t'agradi. Així que va anar en aquella fusta, se'n recordeu d'aquell tronc? Va tallar un tronc més petitet, més petitó, i va fer una altra nina. La voleu veure, aquesta nina? Ui. Aquesta nina, oh, que guapa que era aquesta nina. Ui. Era una nina que també tenia, a veure, tenia uns braços, a veure, ensenya les cames, tenia cabell, era preciosa. Però com la seva mare no li acabava de fer el pes, així que va anar al taller. No. Com que era un pèl més petita que la seva mare com es deia? A veure com es deia? A veure, ho podeu dir més alt, eh? Matrioska. Vale. Matrioska, estic clar que es deia la seva mare, oi que sí? Doncs que la seva filleta era més petita, se va menjar la mà i es va quedar... Trioska. I va anar a presentar-li la seva mare. Mira, Matrioska, mira quina filla que t'he fet, es diu Trioska. I la Matrioska va dir... Què passa? És tan bonica aquesta nena que m'has fet que la vull dins a la panxeta, la vull dins a la panxeta, la vull dins a la panxeta, la panxeta, la panxeta... Calla, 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 pesada. Dins a la panxeta, Matrioska? Te tindré que tallar per la meitat, te tindré que buidar i te faré mal. Vale, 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 vale. Així que el fabricant va agafar, se'n recordeu, aquella, aquella serra tan grossa? M'heu d'ajudar, eh? I va fer, a veure, com ho fem? Zisa, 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 zis. La va buidar, va ficar a dintre de la Matrioska, la Trioska, i les va deixar dormir tota la nit. L'endemà, quan es va tornar a aixecar el fabricant, ja es pensava que ja ho tenia tot fet, es va aixecar, va fer un gran badall, a veure... I va anar, va obrir la Matrioska, va treure la Matrioska i ja s'hi va preguntar. Què tal, Matrioska? Què tal has dormit aquesta nit? I me n'alegro, Matrioska. I tu, Trioska, què tal has dormit avui? Molt malament! Com que molt malament? Que has tingut pipí? No! Que has tingut caca? No! Que has tingut mal somni? No! Ai, doncs què t'ha passat? Doncs que... Vull una filleta! Vull una filleta! Vull una filleta! La vull, la vull, la vull, la vull, la vull! Una filleta, Trioska? Si tu ets petita! Tan petita no, no, no se tenen filletes. M'és igual, la vull, la vull, la vull i la vull. El fabricant de nines estava ja de les nines fins a dalt de tot el cap. Així que se'n va anar en aquell trosset de fusta que quedava i va fer una altra nina. Sí, sí. Una nina, ui, aquesta nina, fins i tot li va fer una trena. Una nina guapíssima. Tenia dos braços, dos cames, una trena preciosa, però no li agradava. Ja sabeu que aquest fabricant era especial.
Així que ja sabeu el que li va fer. A veure, si la seva àvia es deia com es deia l'àvia... A veure, això ho sento de la primera fila, eh? Que no heu fet postre avui a dinar. Home! A veure, ve fort, eh? La seva àvia com es deia? Matrioska. La seva mare com es deia? Trioska. I com que ella era més petita, es va menjar la tri i es deia? Sou intel·ligents aquí, veus, eh? Ostres, ja m'ho van dir, abans de venir, som molt intel·ligents, dic, ai, ja veurem. Així que va presentar l'Òsca a la seva mare, la Triosca. Triosca, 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 mira, t'he fet una filleta preciosa, es diu Òsca. A la panxeta, Triosca, t'hauré de tallar per la meitat, buidar, et faré mal. És igual. La vull a la panxeta, la vull a la panxeta, la vull a la panxeta. Vale, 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 vale. Així que, va, tornem-hi, agafem la serra. Ja va, eh? Una, dos, tres. Sis, a, sis, a, sis, a, sis, sis. La va buidar, va ficar l'Òsca dintre la Triosca i la Matriosca dintre de totes elles i les va deixar dormir tota la nit. El fabricant estava fart de fer nines i més nines tan cansines com aquestes que sempre li demanaven coses. Així que va estar pensant una mica. Al dematí, quan es va aixecar, per aixecar-se ben aixecats, es va aixecar, va obrir la Matriosca, la Triosca i l'Òsca. I va anar preguntant a cadascuna. I va dir, Matriosca, Matriosca, què tal has dormit avui? Ai, que bé que he dormit, ara estic molt ben acompanyada, no estic sola. I tu, Triosca, què tal? Què tal avui amb la teva nena? Ui, que molt bé! Però la meva filleta s'està movent tota la nit cap amunt, cap avall, cap aquí, cap allà. Ah, sí? Òsca, què me diu la teva mare que t'has mogut cap amunt, cap avall, cap aquí, cap allà? Sí! I per què? Perquè... vull una filleta, vull una filleta, vull una filleta... Òsca, però tu ets molt petita! Què faré amb altres nines? Sou una mica pesades, eh? Segur que vols una filleta? Sí! Vull una filleta! Així que el fabricant, que ell ja havia estat pensant, va anar al tros que li quedava, perquè ja no tenia més, i va fer una altra nina. A veure si trobem una altra nina. Fer una filleta una mica més gran, eh? Imagineu-se la més petita. És que, clar, a vegades no hi ha tot. En el món del senyor, que dic jo... Ah, sí, oh, que bé, que bé. D'aplaudiment per ella, eh? Home! Doncs, el fabricant va estar pensant i va dir, ja n'hi ha prou, ja estic fart. Nines i nines i nines i nines, home! Així que va anar al seu taller. Thank you.
solució. A aquella nina li va pintar un bigoti negre d'aquells peluts amb una barbilla aquí ben, ben negra i van tenir una conversa d'home a home. Van dir, escolta'm, tu ets un home. Sí, jo sóc un home. I els homes no tenen filletes? No, els homes no tenim filletes. I no me demanaràs cap filleta, tu, no que no? No, de cap manera. Les filletes les tenen les dones? Ah. Doncs, se'n recordeu que la seva àvia es deia, com es deia? Ja sé. No, sí, ja t'ho dic jo. A veure, més fort. La seva resàvia. La seva àvia es deia? La seva mare? I aquesta d'aquí, que en aquest cas és aquest, com es deia? Ica, és un nom d'home, oi que sí? Molt masculí, eh? Així que li va anar a presentar la seva mare, que no ho coneixia. Li va dir, mira, Òscar, mira què t'he fet, mira quina sorpresa. Mira, es diu Ica, i és el teu fill. Ah, quin fill de guapo, quin bigoti més negre, quin guapo que és. Ai, ai, però vull a la petxeta, vull a la petxeta. Tu també? Ja deia jo que això no s'acabava. Però te faré mal. M'és igual. El vull a la petxeta i el vull a la petxeta. Agafem la serra, nois. Noies, ja va. Sisa, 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 sis. La va arrencar, la va buidar. Va, fica't al davant, no la faci fer, no, pobreta. Vale. Així. La Triosca la va ficar dins i la Matriosca també. I va passar la nit. El fabricant tenia mals somnis, eh? Perquè pensava, com ara me demanin una altra filleta, ja, me dedico a fer una altra cosa. Així que les va obrir totes, es van ficar totes en filera i els va preguntar, què tal, Matriosca? Què tal, has dormit avui? Ui, que bé, ja tenies amb aquesta família tan bonica que tinc ara. Ui, que bé, que bé. Me n'alegro molt. I tu, Triosca? Ai, ai. Volem molt bé, he estat somiant tota la nit, i fins i tot, crec que m'he pixat al llit. Com que t'has pixat al llit? I tu, Òscar, què tal? Què tal has dormit avui? Que bé. I el teu fill, que ha dormit bé? Oh, sí, ha dormit tota la nit, no fa mogut ni ha roncat. Jo penso que sí que ha dormit bé. El fabricant ja estava tremolant. A veure si aquell nino no havia entès les coses. I tu, què tal has dormit avui? Jo molt bé. Ah, sí? I no m'has de demanar res? No. Però res de res? No. I no voldràs pas una filleta, no, per casualitat? O què dius? Que no! No. Jo no vull filletes. Jo vull estar rodejat de dones com estic ara. I expliquen i conten, que aquella família de Matriosca tan, tan especial sempre va viure amb el fabricant de nines, en va fer de similars, però aquella tan especial sempre va viure amb ell. Voleu veure el corresponent? Mireu, aquesta grossa qui és? La Matriosca, que està partida per la meitat i buidada. Si algú pot ajudar, em pots ajudar? I aquesta, què és aquesta? La Triosca, que també està partida per la meitat i buidada. I aquesta, l'Òscar, que també està partida per la meitat. I aquest petitet que té un bigoti negre, qui és? Anca. I compte comptat, compte acabat, un gran i fort aplaudiment per a aquestes nines que m'han ajudat. I aquest nino, està ficada en el paper, és un nino. Bé, us faig un altre conte, voleu un altre conte? Sé que fa molta calor i que agobia molt, però el conte que us explico ara sí que és japonès, vale? Sí? Les nines, poden deixar les nines aquí, els mocadors, moltes gràcies per ajudar-me a explicar-me el conte.
futur ja passareu per la lavabo. Gràcies. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Doncs diuen que en un poble, veureu que aquest conte també té una correspondència amb l'altre, eh? Això és amb el, diguéssim, el protagonista, que era un home que tallava arbres i feia fusta. En un petit poble d'una província de Japó, a les 11 del matí, es va començar a sentir un crit d'un home que venia de molt lluny. Del bosc de bambú que tenia al davant. Així que l'home, quan va sentir aquell clam d'auxili, va córrer a veure què passava. Qui podia demanar auxili a les 11 del matí? Corrents, va travessar tot el bosc de bambú fins que va arribar a una esplanada. Una esplanada on hi havia flors. Flors de color vermell, vermell sang, precioses. Tot era molt bonic, fins que quan en un racó el que va veure era terrorífic, espantós, una cosa molt fastigosa. Sabeu què va veure? Va veure una gran serp amb cap d'home i que portava dos banyetes al davant. Però se'l va quedar mirant i no era una serp amb cap d'home, no. Era una enorme serp que s'havia menjat un pobre home i feia auxili! Auxili! Estava cridant molt. Aquell home, quan va veure aquella escena tan terrorífica, va pensar, ui, pot demanar auxili, però jo me'n vaig, que aquesta serp és molt perillosa. Aquella serp no era qualsevol serp, era un monstre que vivia a Japó, que es deia Wamami. El Wamami se menjava homes i dones. Justament aquell que s'estava menjant era un gran lluitador de sumo que pesava 250 quilos. La serp, en un moment, estava mirant des d'uns bambús, va veure que va començar a fer... Se'l va empassar tot aquell jugador de sumo gros, de 250 quilos, i se li va fer un bony a la panxa així de gran. De cop i volta, aquell home va veure que la serp va començar a fer un moviment molt estrany. Va començar a fer així. I així. I així. I ara cap a l'altre costat. Així. I així. Sabeu per què feia aquest moviment? Perquè aquells jugadors de sumo no se l'empassava, no tirava cap avall, se li havia quedat a la meitat de la panxa. I la serp no el podia digerir. Així que l'home va estar mirant exactament el que feia aquella serp. Aquella serp va començar a obrir la boca i va fer... I amb cada bafarada tirava un alè fètid que matava totes les plantes. Aquell home es va tapar el nas com va poder, però per molt que el tenia tapat no va poder més. Es va destapar el nas i va vomitar. En aquell moment, quan va vomitar, la serp es va ficar tota dreta amb aquelles dues banyetes que tenia a dalt de tot, va mirar atentament el senyor i el senyor va començar a dir: "Ai, sisplau, no mengis, no mengis, no mengis, que no et faci mal, que sigui ràpid, si m'has de menjar, que sigui ràpid, sisplau". Però mireu el que són els contes. No se'l va menjar. No. Aquella serp tan grossa li va fer un somriure com ara així, amb aquest costat de la cara.
es va quedar amb un somriure i aquell home va veure com la set, de cop i volta, va començar a cantar una cançó. Mentre la set cantava la cançó que ara cantarem, amb la seva cua, a veure, agafem les mans, ja sé que fa molta calor, eh? Agafem les mans, hem de fer, perquè m'heu d'ajudar, aquesta sí que m'heu d'ajudar, eh? Heu de fer xua, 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 xua. A veure com ho feu. Ui, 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 ui. A veure, amb la mà i és xigua, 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 xigua. Vale? Vinga, va. Xigua, xigua, eh? Amb molta S, vale? Una, dos, tres. Xigua, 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 xigua. Sí? Teniu? A veure, fem l'última prova. Xigua, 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 xigua. Vale? Jo us faré el gest i vosaltres feu el xigua, xigua, eh? Vale? Aquella gran sarpota va començar a cantar una cançó que feia... L'home va pensar que en aquell precís moment se'l jalaria, però no. La serp li va tornar a fer un somriure amb l'altre costat i se'n va anar. L'endemà, a les 12 del matí, el llenyador es va aixecar i va començar a cridar per tot el poble. Gran aposta! Qui tingui granes d'apostar, que vingui a la taverna aquest matí, que vingui tothom a la taverna. Gran aposta! De cop i volta, a la taverna del poble, es va començar a omplir d'homes que volien apostar. No se sabia quina aposta era, però quan van arribar allà, van trobar l'home que els va explicar l'aposta. Jo sóc capaç de menjar-me 101 plats de sopa de fideus i si me'l menjo, Valtros em donaré una moneda a mi. Si no me'ls menjo, jo us donaré una moneda a Valtros. Tots els homes van dir, bien, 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 apostem. Jo dic que sí, que sí, que se'ls menjarà. Un altre deia, no, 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 no pot ser, és impossible. Van començar les apostes i li van preparar els 101 plats de sopa de fideus a aquell home. Va començar a menjar fideus. Al principi menjava bé, després ja les gotes semblava un hòstel. Cada cop més i més i més i més li van començar a sortir fideus per les orelles, pel nas, per la boca, pels dits, tot eren fideus. I quan ja estava que no podia i no s'havia acabat aquells plats, va dir, un moment, hauria d'anar al lavabo. Ah, no, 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 tu no pots anar al lavabo, sí, home. Vomitaràs tots els fideus i guanyaràs l'aposta. Sí, mira, que no, que tu t'has de menjar els plats. Sisplau, és que tinc pipi, tinc un pipi que no m'aguanto més. Deixeu-me anar al lavabo, no vomitaré, s'ho prometo. Els homes van accedir i li van deixar anar al lavabo, aquell home. Quan estava tancat i barrat al lavabo, el llenyador, que era molt llest, sabeu què va fer? No s'ho imagineu? Va cantar la cançó de la serp. Comencem? Va cantar aquella cançó que havia sentit a la serp, sí? Vinga, va, eh? Also,
homes que estaven a fora i que el sentien, es pensaven que s'estava tornant boig, que segurament després agafaria i s'aniria per la finestra. Li van començar a picar la porta. Surt d'aquí, trampós, estàs vomitant! Això és una trampa, no és cap a vostra! Surt, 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 surt! Picaven a la porta tots seguits. Fins que tant de picar, van tirar la porta baix. I sabeu, quan van obrir, no es van trobar ningú. Simplement es van trobar al terra tot ple de fideus, ben tallades, oms, tot el terra d'aquell lavabo ple de fideus. I us preguntareu, i el niñedo on està? Ai, amic meus, la cançó de la herba que creix és una herba que digereix, però que no digereix qualsevol cosa, digereix cara humana. I conta contar, conta acabar, el que conta ja s'ha explicat. M'agradaria continuar, però veieu? Veieu el meu coll? Sembla ja el riu Nil, ja? I jo suposo que vosaltres també, no?, que teniu calor. Com que hi ha moltes històries, ja pot haver moltes històries, històries molt estranyes com aquesta d'aquest home que es va difuminar, sí? Us explicaré més històries l'any que ve. Gràcies a tots i fins un altre.